Al més d'un quilòmetre de la comitiva de Ses Majestats tornava a lluir enguany com una de les millors cavalcades de Catalunya, transportant a la ciutat de Vic la màgia d'aquesta tradició per 74a ocasió. La calor dels 350 tallers acompanyaven amb el Sió, Gaspar i Baltasar durant un itinerari que començava a les 6 de la tarda i que passats 2:15 del vespre feien entrada a la plaça Major de Vic, acompanyats també de les figures pròpies com la del patge Berenguer o la de l'astròleg. L'alcaldessa de Vic donava la benvinguda a Ses Majestats al balcó de l'Ajuntament, des d'on, com ja és tradició, Melcior acabava amb el mític Adormitare a la None. Adormitare alla nonne, alla nonne. Bona nit, Vic, bona nit. A Vic, tot i la intensa nit de la cavalcada, Ses Majestats matinaven dissabte, o potser ho feien sense dormir, per visitar aquelles persones que per malaltia, vellesa o manca d'efectius no els van poder sortir a veure la nit anterior. La visita es va fer un any més efectiva a la capital d'Osona amb l'acompanyament de l'alcaldessa i altres membres del consistori, a l'Hospital Universitari de Vic, al Nadal, l'Hospital de la Santa Creu, als Saigs i, inicialment, al monestir de Santa Teresa, les germanes Josefines i les germanetes dels pobres. Hola.